Clavegueres de l'interior, el documental de Jaume Roure sobre el funcionament de la policia política espanyola ha demostrat com, encara avui, un bon producte audiovisual és capaç de marcar la diferència a l'hora de situar un problema en el centre del debat col·lectiu. Com ho van fer Ciutat Morta i Tarajal, o com ho aconsegueix sovint Els Salvados de Jordi Évole, el periodisme d'investigació per televisió interessa. Mételo en Fiscalía cuanto antes, porque esto es un torpedo a la línea de flotación. Si bé és cert que no interessa a tothom per igual. Mentre el film aconseguia un històric 30% de share a Catalunya, la totalitat de les cadenes espanyoles van decidir no emetre'l. Però fins i tot a Catalunya era possible fer l'estrus, com Miquel Iceta, que va declarar alegrement que fent zàping va preferir quedar-se amb l'entranyable pel·lícula de James Bond, Goldfinger. Who are you? Bond. James Bond. La gran virtut de Cloaques de l'interior no rau en la tasca de recerca, ja que amb prou feines hi ha novetats respecte al que ja sabíem, sinó en la bona feina a l'hora d'endreçar el material i fer un relat que permeti a l'espectador jutjar en perspectiva. Si a vegades la narració resulta feixuga, és perquè els tripijocs dels corruptes són genuïnament complexos i el documental escull no simplificar. El resultat és una proposta que exigeix l'esforç de l'espectador tant com el recompensa. Yo estoy convencido de que hay muchos policías superiores míos que han sido decentes, pero no han sido capaces porque el sistema está tan corrupto que expulsa a los decentes. Si la qualitat periodística del documental ens dona raons per l'optimisme, el seu recorregut mediàtic ens posa davant d'una veritat incòmoda, la famosa postveritat que ara podríem rebatejar com a la síndrome Goldfinger. Els afectats per aquesta patologia tendeixen a construir la seva realitat a la carta. Si els fets que s'expliquen en un canal no encaixen amb la seva agenda, acudeixen immediatament a l'ampli ventall de fets alternatius a deixar que els facin un massatge. Sin darse cuenta que yo soy la víctima de ese atropello, de ese ataque, y sin esperar a que una investigación aclare qué es lo que ha sucedido.